Riudellots celebra un any més l'Aplec de la Font del Masvilà. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer diumenge, Riudellots de la Selva ha celebrat una nova edició del popular Aplec de la Font del Masvilà i enguany s'ha realitzat dins la celebració dels 40 anys de l'agrupació sardanista de Riudellots. Les activitats s'han iniciat de bon matí amb una caminada fins la Fundació Mona, amb visita guiada i diferents activitats i tallers. En acabar, ha tingut lloc a l'església la missa de campanya. Abans de dinar, la coral de Riudellots Les Veus del Cric ha ofert una actuació musical. Des de l'Ajuntament valorem molt positivament l'Aplec. El temps ens ha acompanyat. L'any passat no ens va acompanyar i vam haver de fer els canvis d'última hora, però aquest any el temps ens ha acompanyat i ho valorem molt positivament, la gent molt contenta. Més o menys hem sigut unes 150 persones, ha anat molt bé tot i de cara als altres anys la idea és continuar podent fer l'Aplec. En acabar l'actuació, s'ha dut a terme el dinar popular, que ha comptat amb un menú d'arròs, pa, pollastre, beguda i postres, amb una arrossada que ha fet les delícies de tots els veïns i veïnes que s'han apropat a tastar-lo. Érem 154, entre nens i grans 154. De plec que als anys 80 i alguna cosa ens havíem ajuntat fins a 800 i 900 persones a dinar. Però clar, tot el món canvia, tot canvia, però estem molt i molt contents de la gent que ha vingut. Després s'han instal·lat diferents jocs per la mainada. L'Aplec ha comptat també amb una audició de sardanes a càrrec de la Cobla Foment del Montgrí. En el transcurs de la ballada s'ha repartit cava i coca per tothom. També s'ha realitzat un sorteig entre tots els assistents. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.